aquí tenim a l'EA3 Echo, X-Ray Echo. Molt bé. Eduard, no? Sí, senyor. Pues mira. I ens explicarà una mica com tenen el tema del Rally Club. Un Rally Club amb molta història, crec que des de l'any 1981. I bueno, és molt coneguda per les trobades que s'han fet anuals d'estiu. Sí, sí. Sobre el 5 d'agost, perquè jo recordo per les festes majors de Vilanova, sempre les munteu, últimament quan jo... El Cisco també que ja és prou conegut, també... No prou, no, molt més conegut que jo. Vine, vine, Cisco, vine, que no passa res, que ens està... Normalment sempre es fa el segon cap de setmana d'agost, degut que el primer cap de setmana fan una trobada de coordinistes aquí a Guils, i per no coincidir tots plegats... Uns amb els altres... I bueno, una mica l'explicació bàsica és aquesta, doncs, de fet jo porto res, des de... Jo fa 5 anys que per qüestions de la feina de la meva dona vaig venir per aquí, però la veritat és que doncs no tenia massa contacte amb ningú de la Cerdanya fins que va venir tot això del Covid i a través dels walkies i aquestes coses vaig començar a conèixer el Cisco, l'Eliseu i jo, i a partir d'aquí ens va començar a bellugar. Després, com anàvem explicant moltes coses de que havíem de fer del Ràdio Club i de voler activar tot això dels digitals i tot, sí, doncs es va començar. I una mica la història és aquesta, la història d'aquest home que és un Ràdio Club. Jo em recordo també de l'època d'Osona, doncs són Ràdio Clubs amb molts anys a darrere, des de l'any, doncs imagina't, 81, t'hem passat també algun document, perquè si vols després en el vídeo... Sí, hi ha un PDF. Poder, hi ha un PDF d'una mica d'explicació. De l'Ajuntament, que el tenim aquí. El tenim, sol·licit, que està aquí sobre, l'Ajuntament està aquí sobre, sí, mateix, i és un paper doncs, en el qual el Ràdio Club l'any 81 sol·licitava que els hi donguessin o els hi cedissin un local per totes les activitats de ràdio, no? Que hi havia, doncs clar, tota una sèrie de gent i uns moviments aquells anys que tenia ganes de fer coses des de la ràdio, des de coses d'emergències i, bah, en el fons, el mateix que ha passat a molts radioclubs. I aquesta és una mica la història, no? Després es van començar, una de les coses que es va ser molt conegut aquest radioclub és per les trobades. Sí. Això és, per dir alguna cosa, quasi diria el número 1 d'aquest radioclub, si m'equivoco també m'ho podeu dir, perquè ara sí, perquè... jo sóc el catxerro, però... Perquè sé que us quedeu per la nit, o sigui, normalment us quedeu una nit, sí, i bueno, munteu una mica de festa, una mica de festa i sopar, menjar, i a l'endemà... Ron cremat, fins i tot he vist alguna vegada, vull dir que sí, ho teniu... Però segons quines coses no cal explicar. Es munta a ràdio també, però sí, és el més secundari. Sí. Bueno, clar, sí, bueno, ja, normalment la gent es trobeu per ràdio i llavors el moment de trobar-se és... Exacte. Després també es fa, sobretot, a part de l'activació i del menjar, que ve molta gent de tot Catalunya, no només de Cerdanya, que d'aquí venia el que parlàvem al principi, de que al principi es feia, es va començar fent a Pla d'Anyella. Sí. A Pla d'Anyella què passava? Doncs que es veu que es va fer quasi 8 o 10 anys, oi? Sí, sí. Hi havia un problema de serveis, quan va haver-hi més gent, clar, hi havia més gent, estàs allà al mig de la muntanya, no hi ha serveis, no... I aleshores es va fer allà a Cap del Rec. A Cap del Rec. Llavors allà també es va estar uns anys, i després també per problemes de distància, sobretot, de comoditat de la gent, aleshores ho van portar o ho van traslladar a Guils Fontanera, que és on ara, aquests últims anys, ja sempre s'ha celebrat. Que l'Ajuntament... Que és on vas passar tu, sí, també, que ens vas venir a fer una visita... Sí, fa 2 anys. De fa 2 anys i tot això. I clar, aquestes coses, doncs aquí, home, aquí Guils Fontanera, com deia molt bé l'Eliseu, home, s'ha d'agrair molt també a l'Ajuntament i al seu alcalde, perquè doncs ens ha deixat la llum, ens ha deixat doncs el local, s'ha pogut, doncs, home, una mica, allà hi ha els serveis, sí, que parlàvem, que no s'havien tingut als altres llocs. I per tant, amb això, se'ls ha d'estar molt agraït. I a part d'això, també, a part de fer les trobades, quan hi ha hagut tempestes, els incendis i coses d'aquestes, l'Ajuntament ens ha brindat un local per poder estar a refluig del que ja passava. Perquè allà aquí ens ha passat diverses coses. Entre elles, que un dels anys va pedregar, va fer mal temps, i clar, teníem tota la gent allà i no sabíem on ficar-se. I l'alcalde, amb molt d'hora, va deixar un local que hi ha a Guils,
i es va donar l'oportunitat de poder continuar amb el... I, bueno, i una de les coses que crec que també és important recordar, perquè és també l'essència de la ràdio, és l'activació de la ràdio, que això potser és el més important, sí, sí. Que aquells dos dies de la trobada sempre s'ha fet l'activació i sempre s'ha convidat a la gent, no era només la trobada, és la trobada perquè la gent es trobi, però evidentment hi havia una activació de ràdio la qual es feia doncs, en 40, en 80, es feia durant la matí, la tarda, els dos dies, i s'enviaven les targetes QSL bueno, que tanta gent de Catalunya i d'arreu de l'estat espanyol doncs, deu tenir doncs, de record de l'E3 Radio Charlie Mapa. Bàsicament és això. Aleshores, per canviar una mica ara el format, seria explicar molt ràpid el tema de coses que fem ara al Radio Club. Home, ara és una mica com si ens véssim trobat una colla d'amics que feia molt temps que no ens trobàvem, que ha passat a molts llocs per culpa del Covid, i ha fet que, per exemple, amb el món digital, aquí a Cerdanya, que hi havia dues persones, que eren el Pep, l'EA3GQB i el Cisco, que eren els únics que ho tenien, de cop i volta, doncs, bueno, amb el Covid, doncs, va començar a sortir doncs, molt més tema. Ara ja hi ha 15 o 16 walkie-talkies amb DMR. La professió digital a la fonia, o sigui, no és a... No, el TPFT8 i això és personal de cadascú. Vale, vale. Però que ha anat molt bé, perquè jo me n'he donat compte, i ho he llegit inclús en altres fòrums de ràdio, que gràcies a, entre cometes, gràcies al Covid, sí, ha hagut un tornar a fer... Els armaris, escolta, i què faig avorrit aquí, doncs mira, trec tal, i el DMR, que molta gent era anti-DMRs i tot això, a través del DMR, resulta que s'ha tornat a engegar una miqueta més tot un tema de grups. Ha sigut una porta d'entrada. Una porta d'entrada, tornar a començar a fer coses. Aleshores, aquí què vam fer? Doncs com jo portava també el tema digital, perquè també moc coses a la Vall d'Aran, va ser quan aquí es van fer eleccions, a mi, doncs, la majoria de gent que estava aquí, com jo ajudava amb el tema del DMR, em van dir, home, presenta-t'hi, que tu també ens pots donar un cop de mà, i hem fet doncs, un parell de reunions, ara en farem una tercera a finals del mes d'agost, del tema dels walkies i del DMR, d'explicacions. Evidentment, jo no sóc cap professional, però més o menys doncs, m'he anat empapant de com funciona el DMR, i sobretot pels nivells més bàsics de les persones. I ara, doncs, amb lo tonto, hem passat de que ningú sortia a la Cerdanya, que som una de les comarques, estan dient que més ens escolten amb DMR, no? També és una opció del Radio Club de donar servei de clubs i coses d'aquestes. I d'ensenyar, doncs, no sé, jo ara faré trauré un indicatiu, per exemple, a l'EA3 d'Alfa Nancy, que està a Sant Pere dels Forcats, doncs home, és una persona que ja fa 2 anys tenia un walkie-talkie, de DMR va acabar, que el va obrir, el va empaquetar perquè no va trobar la persona ideal, va arribar aquí al Radio Club, em va demanar un, li van posar en marxa, està sortint cada dia, o sigui que si ens sent i ens veu, ho podrà veure, que és així, i com ell, tantes persones, l'Eliseu, jo, bueno, vull dir, el Cisco també tenia problemes amb el que tenia, i ara també és dels que sempre hi és, però és que hi ha molta gent, vull dir, hi ha el Pep, hi ha el Rafa, podria, ja et dic, n'hi ha almenys 14 o 15 que ja estan voltant aquí. Sí, sí. I més gent que encara ens ho ha demanat, no entens? Aleshores, ara farem inclús, ara que ja més o menys sabrem una mica com funciona el DMR, ara la nostra idea és fer venir el Beatriz Bill, el Rafa, sí. A setembre-octubre, ho hem de concretar amb ell, i ens vindrà aquí al Radio Club a fer una xerrada una mica més... En profunditat. Però també és veritat que tampoc podem fer venir el Rafa de zero. ¿Vale? O sigui, el Rafa l'hem de portar quan tinguem una base. Sí, sí, sí. Si no tenim aquesta base, home, començar amb un nivell com el Rafa, o l'Alfa November Serra, o el Jordi l'Alfa Mike, o gent així, i arribes aquí, i com qui dius no saps ni obrir el walkie-talkie, doncs home, jo crec que és fer-los perdre el temps amb ells, també. Bueno, el Rafa, a nivell... toca les sireres a nivell... De tot! Sobretot amb el GD77. Exacte. El Ben també toca molt bé. El toca molt bé, sí, sí, i tant. Per tant, i una mica és això. A partir d'ara,
Una altra cosa que hem fet ara aquesta setmana, doncs ens hem reunit amb l'Ajuntament de Puigcerdà, els hi hem fet conèixer a la nova Junta, que estem amb més ganes... Amb les noves inquietuds, que tenim més ganes que mai, amb els equips doncs, que tenim, que hem de fer anar doncs, els típics manteniments, sobretot amb ells, al final, els hi has de demanar una mica d'ajuda, perquè ja no només pels equips, sinó per totes les instal·lacions que tenim aquí a l'Ala de la Muntanya, no? Hi ha l'estació de Masella, que és una estació d'esquí, que gràcies a aquesta estació d'esquí i sobretot a l'E3G QB, que és el PEP, doncs tenim una caseta on podem tenir uns repetidors que tenen accés a xarxa, que això també és molt important, i gràcies a ell tenim doncs, escolta, unes cobertures d'un dels millors repetidors que hi ha tranquil·lament, com no, aquí a Catalunya. Doncs home, tot aquest agraïment i que a més també pertany al Ràdio Club, com no, com més faltaria. Pues... I és això, és una mica l'explicació i intentarem continuar fent més coses. Que va bé de... Només et volia, sí. I no tallo, és simplement dir-te que l'Ajuntament té també moltes ganes, pel que vam notar amb l'Eliseu que vam parlar, de que féssim una mica de relació també amb Protecció Civil, o sigui, que hi ha llocs que estan més units, no? Aquí potser, o sigui, hi ha gent que està als dos llocs, però diguem que no hi ha aquella simbiosi, no? I l'Ajuntament li agradaria que aquesta simbiosi fos i que també hi fos amb el que són els cossos d'emergències i coses, perquè també ells saben perfectament que a vegades, vull dir, la Protecció Civil vista com el que és, d'un poble, amb un mercat, amb una festa major, això és molt senzill, no de la feina, però la ràdio, sí que és senzill el tema, però davant d'emergències que puguin passar dalt de la muntanya, sí, sí. Tipus més, no sempre hi ha les comunicacions adient, sí. I a través nostre, i a través inclús del tema digital, del DMR, és una proposta que quan ells la van sentir, de lo que podíem arribar a fer, els hi faria certa gràcia de tenir un vocal de per part d'ells amb nosaltres i que nosaltres tinguéssim un vocal amb ells. Vale, o sigui, una connexió... Una connexió, vocals, no ja, ja. Poders ni res, no, però allò amb una veu d'un radioclub, amb una veu de Protecció Civil sí. I de l'Ajuntament i bombers, perquè, doncs, home, escolta, es pugui sí, sí, que les coses sí, sí. Funcionin. Tenim un peu amb una informació a l'altra i... O no arribis tu, que arribi l'altre, sí, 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 això sí, és una bé. Migueta. I nosaltres encantats de la vida, inclús amb el DMR, de poder-los donar, si han de fer una cursa, per exemple, a muntanya, que segur que no tenen cobertura, seguríssim, nosaltres sí, des del club RCP, en sí. Digital, els hi podem donar aquesta cobertura. I això que ho van trobar molt interessant. Cosa bona com a Ràdio Club per poder intentar clar, fer, que ens ajudin una mica també. Ara, amb les notes que estem, la ràdio afició es queda una mica... Sí. Com ho expliques? Pues, sí. D'aquesta manera, amb el DMR, pues, és una manera d'entrar a explicar... I ens ha demanat personalment també doncs, l'Ajuntament que els hi faria certa gràcia que féssim alguna activació cada any. Aquí, per exemple, a la plaça dels Herois, davant de l'església, allò deu tenir una referència de monuments. De Santa Maria, el campanari de l'església de Santa Maria. Segur que té una referència sempre ple de gent, i fer una activitat perquè la gent també ho conegui. I que les escoles també miréssim de poder, a les escoles de Puigcerdà almenys, també un cop o dos a l'any, deixar-nos a caure i poder fer una explicació i engegar-ho doncs, de cara als nanos perquè entenguin una miqueta. No? Això inclús l'alcalde personalment ell ho va dir, perquè clar, diu, nosaltres ens ho expliques i ens quedem així, però un nano que avui dia té un mòbil i que té un WhatsApp i que parla aquí i allà, entendre aquestes coses seria una cosa important. No? Per tant, el que vull dir en poques paraules, que n'hem dit moltes, però és la il·lusió de tot això, no? La il·lusió d'un pues radioclub amb moltes ganes. Vinga, us veig engrescats i és això. I gràcies per la confiança per explicar-nos-ho. A tu, sobretot, Jordi. Doncs pues vinga, merci per tot. A tu.